Hola a tothom! En aquest vídeo tutorial continuarem veient com generar materials del nostre Classroom. Per tant, accedirem al Classroom, accedirem a la secció de treball de classe i veurem tot el que nosaltres anirem fent. Fixeu-vos que aquí tenim l'exemple de materials que hem fet anteriorment i aquí he deixat com a esborrany un material que encara no he editat. I justament veurem com enllaçar documents que tenim al nostre Drive. Com està com a esborrany, anirem a editar i veureu que la nostra intenció és agafar documents que tenim al Drive. Dintre de les opcions que hi ha, fixeu-vos que tenim l'opció d'adjunta, on podem seleccionar Drive, YouTube, generar un de nou, penjar o enllaçar. En aquesta situació el que faré serà intentar seleccionar un conjunt d'arxius que ja tinc. Accedirem al selector de fitxers, seleccionarem els fitxers que jo vulgui, és el nostre Drive, i els afegirem. Com podeu veure, aquestes tasques queden afegides, són PDFs, però si volguéssiu afegir una de nova, podríem fins i tot realitzar l'opció de penjar. Per tant, l'únic que hauríem de fer és anar a aquesta secció, per exemple, i penjar aquest fitxer. I ja el tindríeu aquí. Veritablement, la interfície de Google Classroom és molt fàcil de fer anar per tal d'anar farcint d'informació als nostres materials que volem dintre del Classroom. Fixeu-vos que ara mateix no està en cap tema, el podem posar a teoria igualment i el publiquem. Una vegada ho tenen publicat, ja tindríem el nostre material. Aquests materials, ho torno a dir, es poden moure a selecció, d'acord, amb les opcions de baixa, puja, edita, suprimeix, com tots els materials. I la visió seria justament aquesta, d'acord? És a dir, aquest seria com ho veurien els alumnes, que poden afegir comentaris, i si tornem a la classe exemple, a treball de classe, els materials de Drive, fixeu-vos que sortiria el nostre títol i tots els materials que hi ha dintre d'aquesta secció. Podem accedir a la tasca per tal de veure com es visualitza. Això és tot. Fins la propera.